Look, like an, angel. Look like, an angel. Walk like an angel Walk like an angel Talk like an angel Tanquem aquest espai, aquest programa especial del primer de maig aquí al Món RAC1 amb la gent que m'estimo, amb el Jordi Graupera i un convidat que el Jordi s'estima cada 15 dies. Jordi, Nova York, bon dia. Hola, bon dia, com esteu? Bé, comencem amb el gent que m'estimo. Jordi, a qui t'estimes avui? Avui m'estimo a l'Alfons López Tena. Ah. Bon dia, Alfons. Bon dia, jo també t'estimo. L'Alfons López Tena és portaveu del subgrup de Solidaritat Catalana per la Independència al Parlament de Catalunya. Ja sabeu tots les normes d'aquest joc. Estic aquí jo, de convidat de pedra, ho cedeixo l'antena i simplement em limito, si hagués de posar pau a posar pau, però sou tots dos molt pacífics, i això sí, a marcar, a marcar el crono. Preparat, Jordi? Preparadíssim. Preparat, diputat? Preparat. Endavant pel fons, per començar pel principi. La independència, quins són els principals obstacles que tenim ara mateix? El principal és que encara no s'ha convertit, encara no s'ha vingut una posició política majoritària a Catalunya. Jo crec que sí, popularment, cívicament, intel·lectualment, però encara no s'hi ha passat a que eh, els partits que proposen la independència com a eix central del programa i com a objectiu immediat assolir, eh, guanyi les eleccions, formi un govern de transició i, per tant, eh, arribi al final a la independència, a acabar aquest procés, com estàs esdevenint a Escòcia o com va ser en el seu moment en altres països, a Europa i fora d'Europa. Per què creus que no hem arribat a aquesta fase? Perquè estem molt incipients. Compte que una cosa, jo penso que la, el catalanisme, el gruix del catalanisme, sempre al llarg del segle XIX i del segle XX, el plantejament no ha estat mai majoritàriament d'independència, sinó de millorar la, la situació dins de l'estat espanyol, de tenir autonomia, autogovern, tenir més poder, més capacitat, i això ha estat fins al darrer estatut, fins a la reforma de l'estatut, que va acabar en un fracàs total en el qual en una situació democràtica ja es veu que no n'hi ha cap altra opció per a que Catalunya tinguin davant i els interessos dels catalans eh siguin protegits, respectats i promoguts que tenir un estat propi independent i si, la, si diguéssim, la, la sensació popular o la voluntat popular sobiranista s'estén, com crec que tots veiem, eh, la gent que, que diguéssim, s'ha transformat cap a una cosa més sobiranista o independentista i continua votant partits que no ho porten explícitament al seu programa o que no ho fan una prioritat immediata, eh, per què creus que es dona aquest decalatge? Per què la gent vota, no, no vota els partits com el teu que, que es presenteu a les eleccions dient volem això? Bé, perquè, insisteixo, perquè, estem en un, perquè això està passat en els darrers cinc anys, és tot molt recent. Recordar que... Els... Sí, la teva... Tu creus que això anirà més cap als partits independentistes, diguéssim. Cap als partits independentistes, per una banda, i per l'altra, cap a que els partits que eh, fins ara han proposat una altra cosa, com ara fer un nou estatut, com ara assolir un pacte fiscal, és a dir, allò que diuen un tren que passa per diverses estacions, si n'hi ha unes estacions prèvies, etc etc, que aquests partits ja arribin a la conclusió, un cop ja han fracassat totes les vies alternatives, que l'única via és la independència, i que ha de ser, a més, una via ràpida. No hem d'anar en un tren de fusta, sinó que hem d'anar en un TGV d'alta velocitat. Quina creus que és l'estratègia del partit que governa? Ara com ara? Doncs la d'intentar de nou l'enèsim intent i pacte amb Espanya, amb el govern espanyol de torn, a efectes de millorar la situació de Catalunya dins de l'estat espanyol que fracassarà, igual que han fracassat totes les anteriors, com ja es veu d'una manera explícita i clara per part del govern espanyol actual. És a dir, l'opció d'entesa, pacte, acord, millora de situació, més poder, més diners per a Catalunya dintre de l'estat espanyol està ha fracassat i per tant només queda que o bé, com diu el president Pujol, o bé la independència o bé l'extinció. Em um, deixem parlar de, de un, el tema clàssic de, de la divisió dels partits a Catalunya. Um, en aquest partit, aquest país és un país de decisions decisions, cisions uh, uh, la coalició solidaritat va patir això amb, amb la democràcia catalana de la Porta, les negociacions a les eleccions de l'Ajuntament de Barcelona i Espanya també uh, i tens força experiència en veure doncs com partits petits uh, s'uneixen i es divideixen. Uh, tenim un problema amb la unitat política a Catalunya? No. Tu estàs vivint un país on el procés és de... el, el, el clima polític és de bipartidisme. Però això podria fer una reflexió. O sigui, a Catalunya, tenint la mateixa llei electoral que a Espanya, tant durant la monarquia d'Alfons XIII com durant la República, com en el règim actual, els últims 30 anys, així com a Espanya arriben a un bipartidisme, que és el mateix cas d'Anglaterra o el mateix cas de... de Estats Units, per exemple, en mm. canvi a Catalunya no, a Catalunya, igual que a Flandes eh, el procés és un altre, el procés és que hi una gran pluralitat de forces polítiques per tant, els autonomistes també es presenten en diversos partits el normal a Catalunya és això, és que hi hagi una pluralitat amb recordo que al Parlament de Catalunya n'hi ha set diverses forces sí, sí. polítiques i algunes no és... d'elles són coalicions mentre que en canvi el Parlament de Madrid, o l'Andalusia o l'Espanyol mateix, és mm. PSOE-PP, per tant, a més, n'hi ha una altra cosa no posar els sous en la mateixa cistella el procés d'independència requereix una majoria, i una majoria absoluta, que la majoria estigui d'acord. I pensar que un sol partit assolirà això i ho podrà mantenir és més aviat utòpic. És més aviat una suma de partits, una coalició, un entès entre diversos partits, la que ens durà a la independència. Però, insisteixo, això no, no requereix per res que hi hagi una sola oferta política no. electoral. Sí, entenc perfectament el que dius i crec que és, que és veritat que el mapa polític català diguéssim, té aquesta idiosincràsia. Aquí la qüestió també és que hi ha partits o hi ha partits petits a Catalunya que, sembl, que sí que és lògic que demanen el mateix, a vegades d'una manera molt similar, eh, a l'electorat tingui la impressió de que es tracta de divisions de tipus personal o desavinences personals o de lluites de poder internes, perquè també és un clàssic del país això, més enllà del fet que siguin ofertes diferents, és a dir, regrupament, democràcia catalana, eh, solidaritat per la independència, fins i tot esquerra republicana, és a dir, hi ha una coincidència en els objectius i en alguns dels mitjans suficient com perquè hi, ha, hi hagués més entesa de la que hi ha, més enllà que hi hagi partits diferents. No hi ha hagut acord en el programa, per això nosaltres eh, el que hem fet és, cada vegada que hi ha hagut converses és publicar i penjar a la web la totalitat dels documents que se n'han intercanviat i el que no n'hi ha hagut és l'acord ha del programa justament per això, per la, per la priorització o no de la independència. Però recordo que fa 32 anys tots els partits volien, tots els partits excepte UCD i excepte la, el Partit Popular o l'Aliança Popular de llavors, volien el mateix, l'autonomia, el restabliment de la Generalitat, la democràcia, i es presentaven com a partits separats i diferents. Mm. Els socialistes, Convergència... Sí, la però per després d'acord, no? no, després. Però el que no ho sí. feien és presentar-se sols. Presentar-se junts a les eleccions. El que portaven en el seu programa és que havia mm -hmm. molts punts programàtics de coincidència en aquests que era la transformació essencial del país, restabliment de la Generalitat, democràcia i autonomia, i això no feia que es presentessin junts a les eleccions. Amb qui us enteniu Està, mira, més no ha, del Parlament? Aquí no n'hi Vosaltres... ha... No, però, però, però no una cosa, és a dir, aquí no ha, no ha, No és un problema de desavinences personals en absolut. És un problema de que ara això és quan està bollint i si sí, està, en conseqüència, decantant cap a determinades forces polítiques que seran aquelles que tinguin o que tinguem el suport majoritari del poble per votar-nos. És a dir, cap problema. Una altra cosa és que Convergència i Unió se n'aprofiti d'això per a llançar aquesta mena d'intoxicacions. Ah, oh, és que no es posen d'acord, és que són problemes personals, en absolut. D'acord. Eh, eh, vull dir que trobes de tota manera... És igual, deixem el tema sí, aquí perquè, perquè ens, ens allargaríem llargament, massa. l'estratègia per aconseguir que tu proposes és una declaració del Parlament amb la formació d'un govern eh, de transició eh, fins que això arribi, fins que hi hagi una majoria absoluta independentista al Parlament. Eh, la tàctica quina és? L'agitació social? A veure, el que proposem no és això. El que proposem és solidar catalana per la independència és eh, la sopa d'all, el que s'està fent a tot arreu el que s'ha fet a tot arreu. Sí, sí. I és es que presentar-te doncs les eleccions parar, eh? amb un programa explícitament d'aconseguir la independència sí. en la legislatura, sí, sí. Que, sí, sí. que això em tingui suport legal majoritari... No, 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 eh, exactament, prèviament. Sí. I amb la legitimitat democràtica que dona el suport popular en les mm. eleccions, igual mm. que fa 32 anys la va donar per l'autonomia, que ara la va per la independència. Llavors, aquelles forces polítiques que hagin anat amb aquest punt en el programa com a punt essencial, central i eix conductor, formen govern, i aquest govern de transició a la independència és el que culmina amb una declaració segons les circumstàncies, per votació en el Parlament o per referèndum. Això depèn de les circumstàncies concretes. És a dir, la independència no es declara en un balcó. D'acord, d'acord. És un procés no, d'un més... govern que treballa, la promou i culmina en aquesta declaració i, i el reconeixement fora, internacional. I Però en qualsevol cas, és a dir, jo et deia referèndum legal en el sentit que, com que no es pot fer un referèndum ara mateix, presentar-se a les eleccions també dient eh, que faràs una declaració i que engegaràs aquest procés és, un, és una mena de refrendar eh, una idea, diguéssim, no? en aquest sentit de referèndum legal. Et dona, et cas... et dona, et poso l'exemple de, mira el que va passar per la transició de la dictadura a la democràcia sí, sí. i la transició del centralisme a l'autonomia, és el mateix. No va haver un referèndum sobre vostè vol l'autonomia de Catalunya, vostè vol la democràcia, això no va existir. No. El que va existir és que els partits que deien volem això van guanyar les eleccions de manera aclaparadora i per tant s'hi sí va obrir la transició i l'acabament de la dictadura Perfect. i el restabliment de la Generalitat. Perfecte, d'acord. Anem a la tàctica, aleshores. La tàctica, et pregunto, és l'agitació social? És a dir, és, és seguir convencent? És aquesta la frontera en la que ara estem treballant? La tàctica és, tu diria, la valenciana. El que més convinga, el que faça falta. És legislació social, és seguir convencent, és ser oposició a l'autonomisme i, per tant, ser oposició i controlar un govern autonomista com és el de Convergència i Unió, és el de convèncer cada vegada més gent de sectors socials que la independència és l'única opció que ens queda per sobreviure. Um, parlant de tu, personalment, tu ets notari eh, uh, vas ser vocal del Consell General del Poder Judicial, eh, uh, vas escriure un llibre quan estaves a l'última etapa, que Catalunya sota Espanya, és un llibre que... Quan, quants n'has venut? Perquè no has, has venut un munt, no? Més de 20.000, més de 20.000 exemplars. Una bona picossada. Sí, sí. des, des, després... Però serà més un llibre, ja, ja, el coneixes, que és més aviat, sí, sí. diguem-ne, pesant. Sí, no, és un, no, és un, no té dibuixos. No, no gaire. Uh, I la lletra i, és apretadeta. Sí. I jo recordo que en aquella època, és quan jo et vaig conèixer, uh, tu feies moltes presentacions pel país. Anaves amunt i avall, feies sopes petits, presentacions mitjanes, presentacions grans. Uh, vas, vas muntar el cercle d'estudis sobiranistes, vas, liderar les consultes d'Osona i d'altres, i després has acabat el Parlament. No? Però la pregunta que jo et vull preguntar és, durant les, les presentacions de tot el país, va canviar alguna cosa en tu? És a dir, vas conèixer alguna cosa del país que no sabies que ha condicionat la teva acció posterior? Sí, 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 totalment. De fet, jo la idea que tenia el llibre vaig començar a preparar-lo l'any 2003. Van ser tres anys de feina intensa. I la idea que tenia era que això ja estava acabat, és a dir, que la, que el grau de, que l'opció catalanista d'entes amb en Espanya era inviable, tenint en compte quina, era la, quin és el tarannà, els fictius per part del que és l'estat espanyol, el que jo estava molt, molt a dintre i per tant ho veia de primera mà, i que per tant ja no hi havia res a fer. Perquè jo el que coneixia eren aquestes élites autoanomenades eh, barcelonines, que, que són provincianes, que són covardes, que són de molt baix nivell, de molt baixa qualitat, tant personal com, com tècnica, com democràtica. Per què creus que són així? Ara, ara anirem. I, I a tota aquesta sèrie de presentacions el que em va servir és per veure que no, que m'equivocava. És a dir, que, havia, que a Catalunya n'hi havia un poble actiu i que n'hi havia moltíssima gent activa, intel·ligent, treballadora, de totes les classes socials, especialment de les classes populars, i que, per tant, encara hi havia possibilitats d'assolir eh, un objectiu de eh, que Catalunya tiri endavant per si sola que vol dir la independència. Cosa dir, que no vas coneixia. Vas, descobrir, vas descobrir el catalisme popular. Us queden 5 sí. minuts. Aleshores, és per això que vas deixar Convergència? Convergència la vaig deixar per una altra raó. En part per això, però sobretot per una raó. Perquè després de, la, després de tot aquest procés de consultes, la reacció davant del Tribunal Constitucional i la gran manifestació, l'opció que va prendre Convergència i Esquerra van ser la de impedir i prohibir que es fes una recollida de signatures per a promoure un referèndum oficial i per tant si després de la liquidació de l'autonomia per la sentència del Constitucional i després de tot el procés de les consultes l'única cosa que volien oferir era ara fem un pacte fiscal doncs, eh, i ara bloquegem l'organització de la gent per a que pugui eh, demanar que es faci un referèndum oficial mm. llavors és quan vaig veure que no n'havien entès res ni n'havien après res um ha tingut un cost personal per tu, això? si Has deixat enrere amics, has, deixat de parlar-te amb gent, t'ha costat a la teva vida, has, has passat de formar part d'un partit molt gran a formar part d'un partit molt petit i, a, i enfrontar-te amb els teus excompanys. Això té un cost personal? No només això, eh? perquè compte que, clar, eh, després de set anys de travessia del desert, per dir-ho així, eh, jo vaig deixar la Convergència, en la que ja saps que estava a un nivell doncs, alt. Sí, sí, a punt de guanyar. Eh, a punt de guanyar, amb tot el que això significa de eh, govern, etc etcètera. etcètera ha tingut un cos personal, s'ha a dir, n'hi qui s'ho ha pres molt malament i per tant hi ha inclús eh, polítics de convergència que no saluden. Es trobem més bé ja per els i ja fa, de fa un any i mig i ni tan sols saluden, ni tornen l'hola o el bon dia. Però, escolta, aquí estem per, a, aquí estem per feina, no per fer amics. I aleshores, com per exemple, aquesta setmana l'Oriel va fer una roda de premsa l'altre dia, l'Oriel Bertran, eh, relacionant la, la, la campanya del No vull pagar i la, la el comunicat del govern, amb pressions de vertis i de la caixa, eh, que és propietària de vertis, eh, que, amb qui és Convergència i Unió té un deute, dieu vosaltres, de 21 milions d'euros, eh, aquest tipus d'acusació, que és una acusació molt dura, perquè és una acusació que, que ve a dir que el govern actua al dictat dels seus agradors, eh, això abans, quan tu estaves a Convergència, no passava? Jo quan estava a Convergència no ho sabia. Això ho sabem perquè les caixes eh, publiquen, ara ja no, perquè ja no n'hi ha caixes, tenen l'obligació de publicar els deutes dels partits i la publicació per part de la caixa del 2010, que són les últimes dades, és que Convergència i Unió li devia 21 milions d'euros. Per te altra banda, aquí no existeix. condiciona, condiciona enormement, per una raó. Pensem una cosa, aquí no n'hi ha... El no pagar un viatge és no pagar una factura privada. L'única cosa que pot fer aquella empresa és reclamar el pagament, igual que si no pagues qualsevol factura, que surti el govern de la Generalitat d'inventar-se una multa que no existeix, que és il·legal, al servei del cobrament d'una factura privada per part d'una empresa privada, a què es deu? A mi ja m'agradaria que quan algú no em paga una factura vingui a la Generalitat i li posi una multa. Mm. Perquè aquest tracte de favor a Bertis i a la Caixa... Per tant, tu dius que això és prevaricació. En el cas de que ho facin, és prevaricació, sí. És prevaricació, és abús d'autoritat, és coaccions. Perquè no, mira com el comunicat que fa la Generalitat diu no pagar peatges eh, es pot multar segons el codi de la circulació, però no ho diu l'article, perquè no existeix. No n'hi ha cap multa per no pagar un peatge perquè és la factura privada d'una empresa privada, que qualsevol altra empresa privada que s'espavili i reclami el pagament. A què? A aquest privilegi especial per ajudar a que una empresa privada cobri les seves factures. Escolta, que ens queda molt poc temps. Uh, molt ràpidament, la gent que us acusa d'haver-vos apropiat de la campanya del No vull pagar, què els has de dir? que no és cert, la campanya No vull pagar va començar, nosaltres abans de la campanya No vull pagar ja vam presentar al Parlament i va tenir el suport majoritari una declaració institucional a efectes de dir que ens oposàvem, com a Parlament de Catalunya, a que ara a Vertis, la Caixa, es faci càrrec de les autopistes deficitaris de Madrid a canvi d'allargar els peatges a Catalunya. Això no, no ha passat, finalment. No, no? Eh? ha passat, finalment, estan, estan en ello. Però això ho van I... fer abans. Llavors va haver-hi una iniciativa purament individual i espontània de dir no vull pagar. I el que hem fet és afegir-nos-hi, donar-li suport i organitzar-ho. No és cap qüestió d'aprofitament, és unir-nos-hi. La... És, és agitació? És, com és, moltíssima, abans? Gent, és moltíssima gent. Compte és que hi ha agitació més, social? És, és l'objectiu de la campanya? Compte que n'hi ha d'una manera molt espontània, per via de Facebook, Twitter, la gent s'organitza d'una manera espontània i pel seu compte. Nosaltres el que hem fet també és, com a tal partit, sumar-nos-hi i, per tant, també organitzar aquestes la guia d'actuació, és a dir, això no és il·legal en absolut, la il·legalitat la comedria, si de cas, la Generalitat posant unes multes que no existeixen i com s'ha de fer de manera que no sigui il·legal. L'última, tu dius que, la immers... que després de la, de la sentència del Tribunal Constitucional i el que ha vingut després, la immersió lingüística s'ha acabat i que és qüestió de temps, la pregunta és quant de temps i quin serà el procés? El procés és que després de la sentència del Constitucional, en la que deia que el castellà s'havia de reintroducir com a llengua vehicular a les escoles, n'hi ha hagut cinc sentències del Suprem que diuen el mateix i que ordenen que el castellà ha de ser el 50%, eh, l'ensenyament ha de ser el 50% en castellà. El que ara està pendent és de la execució d'aquesta sentència. Per tant, és una simple qüestió de temps. Davant d'això, el que hem de fer és oposar-nos-hi, no acatar aquestes sentències i no complir-les i mantenir el sistema d'inversió lingüística tal com existeix amb les reformes legals i amb els processos de mobilització popular que facin falta. Hem tallat just, eh, Jordi? Perfecte, perfecte. Segur que ah. te han quedat moltes al pub. Segur, però una llista llarga. Segur que ja tindrem oportunitat de tornar a portar el senyor López Tena aquí al, al Monarracú, a Aquí també volem agrair que hagi volgut venir en un dia festiu a sotmetre's a l'interrogatori del Jordi Graupera des de Nova York. Jordi, moltes gràcies. Gràcies a tu i gràcies al Fons per venir. gràcies, Jordi, que, el, que ho passis el, molt bé. I el Fons López Tena, portaveu del subgrup de solidaritat catalana per la independència al Parlament, també moltes gràcies per venir. Fins la pròxima. Gràcies. El món a 1, amb Jofre Llombard.